L'entitat metropolitana de serveis hidràulics ha conclòs l'obra que permet ampliar la capacitat d'aigua bruta que pot captar la potabilitzadora El Realón des del canal de Xúquer-Túria, la qual cosa fa possible que aquesta infraestructura situada a Picassent pugui aportar un major cabal d'aigua al sistema metropolità si es donara alguna situació que així ho requerira. A la recepció de l'obra han assistit la presidenta de l'entitat, Elisa Valía, i l'alcaldessa de Picassent, Concha García. Bueno, hoy estamos recepcionando una obra que es importante, que es una inversión más de 2,5 millones de euros en la planta de aquí, de Picassent, potabilizadora. Y bueno, lo que buscamos con esta inversión, como también con otras que estamos haciendo, como el plan de choque, es sobre todo dar mucha más versatilidad a la red, ser capaces de suministrar agua al conjunto de la población que suministramos desde el área metropolitana, que es más de 1,6 millones de habitantes, desde cualquiera de las dos plantas, para tener mucha más flexibilidad ante episodios, por ejemplo, de contaminación en una de las dos, ante episodios de tener que hacer tareas de mantenimiento. Lo que queremos es garantizar el suministro en las mejores condiciones para todo el mundo y también en un contexto adverso como son los que vienen. Per a aconseguir l'objectiu d'augmentar la capacitat de transport d'aigua i tractament del recurs, s'ha instal·lat una canonada de gran diàmetre amb la finalitat de compensar possibles pèrdues de càrrega d'aigua. Els treballs també inclouen millores estratègiques en els processos de tractament d'aigua, que permeten realitzar actuacions de manteniment sense haver de detindre la producció en la planta potabilitzadora. Valía també ha assegurat que estan treballant sense descans per a millorar les infraestructures d'altres plantes potabilitzadores. Sí, estamos manteniendo un ritmo de inversiones muy importante tanto en el área metropolitana, en lo que se refiere a las plantas potabilizadoras, como en las redes de distribución, porque sabemos que el agua es un elemento esencial para garantizar la prosperidad y el bienestar de la gente y de nuestro tejido económico, y por tanto sabemos que nos enfrentamos a escenarios duros en un futuro bastante cercano, por no decir que está ya aquí, y sabemos que tenemos que trabajar hoy para garantizar el agua en el futuro. Per la seva part, Concha García ha manifestat que aquestes obres de l'EMSI que proveeixen a tota l'àrea metropolitana són molt importants i la seva finalitat és la d'augmentar el cabal que es recull des del canal i garantir benestar a la ciutadania. Per a Picassent el que representa és que són unes obres que estan dins del terme de Picassent, però no hem de pensar que avui estem en una recepció d'unes obres molt importants fetes per l'EMSI, que la finalitat que tenen aquestes obres és, com ja sabeu, abastir a tota l'àrea metropolitana, és augmentar, com no, el seu cabdal que s'arreplega des del canal i donar un benestar a tota la ciutadania. Una de les característiques per les que destaca la planta del Realón és que el procés de captació i filtrat d'aigua funciona íntegrament per gravetat, perquè podem dir que aquesta planta és una de les més eficients del territori valencià.